Això era una vegada una jove parella que vivia en una ciutat del nostre país, exactament a Alzira, a la zona del Tulei. Habitaven un preciós adossat de dues plantes amb garatge en un mig soterrani que compartien amb un xicotet celler i un taller de bricolatge. En arribar de treballar, tenien el costum de dutxar-se i ja ben endreçats col·laboraren les feines de la casa. Un bon dia, estaven els dos a punt d'entrar a la dutxa i just en aquest instant sonà el timbre de la porta. Però no una vegada, ni dues, ni tres, sinó contínuament com demanant socors i auxili. Després d'alguns segons de dubte i altres de pensaments no massa agradables, ambdós decidiren que hi aniria ella. Sofia es posà el barnús i es dirigí cap a la porta. Després de mirar a veure qui era, s'adonà que era el veí del costat i, com que tenien una certa confiança, li obrí. Abans que ella pronunciara cap paraula, el veí li va dir: «Et dono 1.000 euros si deixes caure el barnús a terra». La xica, entre somrient i incrèdula, va veure els dos bitllets de 500 euros que el veí portava a la mà. Com que hi havia confiança i també perquè era cinturó negre de karate, ràpidament es va decidir. Deixa caure el barnús i es queda nueta davant del seu veí. Després de contemplar-la uns pocs segons que li varen semblar interminables, el veí complí la seva paraula i li donà els bitllets. Encara un poc desorientada, tancà la porta, es posà de nou el barnús i tornà al bany per entrar a la dutxa, dubtant de si contar-li o no tota la veritat a la seva parella. Quan arribà, el seu company s'avançà a ella i li preguntà qui havia tocat el timbre. I ella va respondre sense donar-li importància: «El veí del costat». I aleshores l'home li afegí tot content: «Ah, i t'ha tornat els 1.000 euros que li vaig deixar». La coordinació és molt important a tots els llocs. O és entre la parella, o és amb les filles i els fills, o és amb les companyes i companys de treball, entre els empleats i entre els caps, o siga, entre tots. Si hi ha una bona comunicació, s'evitarà possiblement més d'una situació desagradable i de risc. La bona comunicació ens farà aprofitar uns esforços dels quals habitualment no anem sobrats i ens farà estalviar temps i diners que habitualment tampoc ens sobren. En resum, cal estar coordinats i compartir les informacions. Això ens enriquirà com a persones, les nostres reaccions estaran més conjuntades i traurem més profit i evitarem situacions delicades.